Minut 94, l'àrbitre xiula unes mans del Blanes a la frontal de l'àrea i amb el temps pràcticament esgotat, Ivan Parra fa aquest magnífic llançament que deixa els jugadors del Blanes glaçats. Així es va decidir ahir el partit entre dos equips que necessitaven els punts, tot i que el Balaguer hi va posar més ganes, sobretot a la segona meitat. A la primera, sense gols, les ocasions més clares van arribar pel costat local i amb Rodri com a protagonista, però es va topar primer amb Roberto i a la següent acció clara va xutar massa desviat. A la segona part l'espectacle va començar ben aviat. Primer Tenorio feia el 0-1 al minut 49 després d'una gran jugada de Genís i al cap d'un minut Sergi, que substituïa Coca a la porteria, aturava el que podia ser el segon gol visitant. Després d'aquestes dues accions va ser el Blanes qui ho va intentar, primer amb aquesta jugada embolicada dins l'àrea on els locals van reclamar penal i després amb aquest xut llunyà d'Uri. Finalment, al 73, una centrada de Sergi Díaz des de la banda esquerra acabava en gol en pròpia porteria de Ramon. No li va durar gaire però l'alegria al Blanes perquè només 3 minuts més tard Genís avançava de nou al Balaguer a la mitja volta. Amb l'1-2 advers, els locals van tirar de coratge per empatar. Primer va ser Rodri qui va enviar la pilota al pal i al minut 90 Narcís es va inventar aquesta rematada de cap per fer el 2-2. Quan ja semblava que el Blanes sumaria un punt, no van saber matar el partit i va arribar el gol de falta de Parra que sentenciava el maig. Semblava que era una injustícia que marxéssim empatant. I bueno, la veritat que molta alegria perquè això dona ànims, tornem molt més contents cap allà i la veritat que penso que ens ho mereixem. A vegades un ho veu molt clar i no entra, aquesta vegada hem tingut la fortuna que ha entrat i la veritat que ha sigut bastant important perquè ens han donat els 3 punts. Al túnel de vestidors, mentre que Lluís El Cacho es mostrava satisfet, l'entrenador del Blanes lamentava no haver aprofitat les ocasions de la primera part i no haver aguantat el marcador durant el descompte. Ja era hora que pillessin Cacho, la veritat. Però ja heu vist el que ens costa guanyar, no? Crec que és una categoria on realment està molt igualada i que al final marquen una mica també la definició que tinguis a dalt. Ja avui hem tingut la sort de que un home com l'Ivan Parra, que portava treballant molts mesos sense èxit, l'últim llançament de falta ens ha donat el triomf. Se tenía que haber acabado el partido, no se tenía que haber jugado nunca nada más. Por nuestra parte teníamos que haber matado el partido, no darle, incluso han tenido opción de hacer otro antes. Bueno, hemos intentado la primera parte sobre todo que no nos sorprendan, jugar un poco al contragolpe, las hemos tenido las dos, pero no las hemos metido. Y bueno, y luego como siempre, la segunda parte el mismo guión de siempre, ¿no? Amb aquest resultat, el Balaguer obre un forat a la classificació de tercera i deixa el Blanes 7è amb 11 punts. La setmana que ve tots dos equips jugaran contra rivals teòricament inferiors, el Blanes amb el QE, l'Olesa, i el Balaguer amb el Premià.